La plaça del Consell de la Vila de Sarrià ja és una plaça de nou. Aquesta placa commemora el 3 de 9 en folre que els castellers de Barcelona van aconseguir en l'actuació de la Festa Major de Sarrià de l'any passat. Fins llavors mai no s'havia fet un castell d'aquest tipus. Arribar a fer castells de 9 pisos és molt, molt complicat. Per tant, si aconsegueixes portar-lo a una plaça, a una diada castellera, i assolir-lo amb èxit, carregat i descarregat, doncs t'emportes el record d'haver completat la bona feina que portes a l'assaig. I a més, si és un lloc on no s'havien vist mai castells de 9 pisos, doncs encara t'omple més d'orgull. És un fet molt important, perquè vol dir que el reconeixement a la feina que s'ha fet i anar obrint places de nou és una de les coses que ens agrada a totes les colles, que estem a aquest nivell, i els dons. Poder tindre una placa en un lloc on has fet un gran castell i una gran actuació com va ser la de l'any passat, doncs és fantàstic. Aquest any els castellers de Barcelona van portar a la plaça castells de gamma alta de 8. Van començar amb un pilar de 4 per després encarar el 15è 4 de 8 que descarreguen aquesta temporada. També van descarregar el 3 de 8 número 200 de la història de la colla. En aquesta diada castellera van estar acompanyats dels bordegassos de Vilanova, que van descarregar la quarta torre de 7 consecutiva.